Hola, Vicent. Pensaves que no havia dissimulat en vídeo que tu no volies? Assisten tota la família i ja veuràs que bé t'ho diguem. Els teus cunyats, els teus nebots, tots, i així a la perla del Mediterrani, que veurem el que ho diu. Perquè estem molt orgullosos de que sigues fallera major del camp. Vicent, al 2012 jo vaig ser fallera major i tu vas estar al meu costat per tot. Espero que mai poder estar al teu costat, tot el que em Mireia em pugui deixar i juntes ho passem superbé aquestes falles 2020. Ja estem així, esperant-te, que vingues. Molt bé, que vagi molt bé i que ho passi molt bé i disfrutarem tots aquestes falles. Bueno, jo que sóc antifalles, assintes també per lo que vulguis, que ja ho saps. Bueno, Vicent, amb ganes de que comenci la festa, amb ganes de començar les cercaviles, els passacarrers, i ja tenim setmanes res de falles. Com veieu en el Facebook, estem a mesos, no, a dies ja quasi de la planta. Així que, a preparar, lloga't aquestes espardines noves que t'han comprat les teves amigues falleres majors, i enguany anem a fer-ho tot pols. Bueno, altra sorpreseta. Jo ja no sé què contar-te per dir-te que me'n vaig de casa. Però bueno, que estem així, tots, ja veus, Ximo, Joan, Marcos, els xiquets, Mireia, tots per tu, perquè sabem que t'ho mereixes i eres la millor. Ole. Ja, moltes felicitats i que t'ho passen molt bé. 1, 2 i 3. Felicitats, mami! Mireia, aplaudix! Hola, Vicent. Què no pensaves que no havien donat sorpresa que vinissis parlant? Així tens a tota la teva família. Estem super contents. Com veiem els teus germans, els teus nebots, nosaltres els teus cunyats, com no faltava, les relíquies. Que sigues ben feliç i que tingueu un any superbé, superbé. Jo què tinc que dir? Perquè estic molt content de que hagi sigut ella la festera major de les falles de 1900. Pico. Ai, papà! Jo que soc de l'Eix! Bravo! Mireia, bravo! Bravo! Vale, passem del 1997 al 2018. Hola, Vicent. Què no pensaves que no havien de donar una sorpresa? Assisten tota la família, tot supercontent de veure que era la nostra fallera major. Jo no sé què dir-te, perquè són de poques paraules, però assistes a tu pare que t'ho explicarà millor. Pues estic molt content de que hagi sigut o eres la fallera d'enguany. Ara l'altre. Ara un altre, va. Va, cunyat. Xelo anava darrere.